La quarta edició de la mostra Circ i Teatre es va celebrar el passat 30 de març al Teatre Victòria de Barcelona, amb una intenció de donar visibilitat als 3 títols propis d'arts escèniques de la Generalitat i als centres que els imparteixen. Donar oportunitats escèniques i donar a conèixer els cicles formatius d'arts escèniques que hem fet des de la Generalitat i que són uns títols pioners a tot Espanya, perquè la part d'arts escèniques de la formació professional i els ensenyaments de règim especial, diguéssim que està poc desenvolupada per la part de la interpretació. I això és una aposta que hem fet nosaltres amb aquests cicles. Mostrar als alumnes de batxillerat escènic, principalment, les potencialitats que hi ha amb els ensenyaments d'arts escèniques, perquè hem vist espectacles de circ, espectacles de teatre i espectacles de dansa. No només veuen un espectacle, que gaudeixen d'aquest espectacle, sinó també hi ha l'interès de pensar quines són les possibles sortides professionals que podrien tenir el dia de demà. És una necessitat del sector. Ja vam començar el 2008 treballant amb l'Associació d'Escoles de Teatre de Catalunya, que van fer una reivindicació de que feien sempre activitats considerades extraescolars o formació no formal, i ells creien que podien tenir una estructura de cicle formatiu. Ho vam estudiar i va sortir el títol de Tècniques d'actuació teatral. I al mateix temps, en paral·lel, vam treballar amb l'Escola de Circ Rogelio Rivel, que està en el marc europeu de la Federació d'Escoles de Circ, i ells també ens van proposar 2 cicles formatius, vam fer la provatura, vam fer qualificacions per tothom, vam fer decrets i això és el que ha sortit. I l'últim és la dansa urbana, que va sortir l'any passat. Intentem justament posar en valor tots els valors artístics i justament el que treballem, tant amb la formació com amb aquest tipus d'actes, aquesta possibilitat. Els alumnes de diferents centres d'arts escèniques van representar diverses disciplines, circ, teatre, musicals, tot per fer arribar als estudiants d'ESO, que encara no han decidit quin camí prendre, quines són les sortides laborals i les possibilitats que se'ls poden obrir a l'escollir aquest camí. Que és posar damunt de l'escenari a les diferents escoles de Catalunya o del barcelonès, fent una petita mostra, una petita gran mostra del treball que fan i del treball que fan el seu alumnat per preparar-se per ser professionals de les arts escèniques. És una possibilitat de donar visibilitat a nous talents que estan treballant molt i molt dur. I ens ha fet molta il·lusió perquè, a més, nosaltres som un cicle de grau mig molt nou, ha sortit aquest any, i clar, hem sigut l'actuació d'última hora, hem pogut participar i la veritat és que ha sigut molt enriquidor pels nanos i per nosaltres. Doncs ells ho viuen com una experiència amb molts nervis, amb moltes ganes, sent molt conscients de l'oportunitat que suposa d'actuar, com hem actuat avui, al Teatre Victòria, que és un teatre a la ciutat de Barcelona amb molta història, i també s'ho prenen amb molt compromís. Per ell és un pas endavant i reivindiquem la importància d'actes com aquest per posar la cultura al davant del nostre país. És important tenir aquesta cultura, venir al teatre, compartir moments amb la gent. Visibilitzar tot el treball que es fa, sobretot a Catalunya hi ha moltíssimes escoles d'arts escèniques cada cop més i és important visibilitzar aquest treball que fem i a més jo, des del meu punt de vista, quan estava a l'institut, a l'ESO per exemple, trobava que em faltava veure aquests moments, aquests espais on conèixer escoles diferents d'arts escèniques i de mica en mica es va aconseguint. Que la gent vagi a veure els espectacles i que no sempre és teatre llegit, teatre físic, també poden ser moltes variacions de coses i poden sortir dansa fent teatre i moltes coses més. Que el teatre i en si, l'art, el cant, el ball, tot és important per a la societat, no només com a art, sinó també per expressar emocions. En l'espectacle de la quarta mostra es van abordar diferents qüestions relatives a la violència de gènere, amb 10 propostes que posaven a dalt de l'escenari creacions acabades de sortir del taller o bé adaptacions de clàssics que donaven veu a qui ha patit violència, injustícia o marginació per qüestions de gènere. El departament té una dotació derivada del Pacte d'Estat per la Violència de Gènere que, que demana a les diferents àrees que facin accions a favor de la difusió i la conscienciació en aquest àmbit. I llavors nosaltres hem fet la proposta als centres si creien que en els seus esquetxos podien fer d'alguna manera donar-li una volta al tema, vist des de la perspectiva que volguessin, i tothom ha acollit la idea amb bona voluntat i amb bastanta eficiència en l'escenari. En aquesta ocasió s'ha fet per reivindicar, parlar de la violència masclista, que crec que és important, i no només de la violència física com a tal,
sinó també de la psicològica. I crec que és important que es parli d'això. Poder ser una representació per la gent que està mirant a l'escenari i doncs això, veure, per exemple, en Despertar de la Primavera hem representat el que és el maltracte a casa, la violència. Llavors, és un bon espai per, d'una manera bonica, poder representar i aprendre d'això també.